Des de bon matí, els membres de l'Associació de Veïns ja es van posar a la feina per preparar la 29a Festa Major del barri del Poble Sec. Escenari, decoracions, taules i moltes botifarres. Esforços que van valdre la pena, ja que s'hi van acostar al voltant de 800 persones. El vespre començava amb la ballada de sevillanes i rumbes. Les classes, comandades per Marga Zarayo, es duen a terme a l'Associació de Veïns i es fan des de setembre fins a juliol, a punt per mostrar tots els coneixements apresos damunt l'escenari de la plaça. El curs ha anat molt bé, a poc a poc la gent es va enterant i es va animant i bueno, s'apunta a venir a ballar. També ens veuen ballar aquí, a la gent li agrada i bé, molt bé, estic molt satisfeta amb el curs. Hi ha la benentesa que és molt fàcil i que en quatre moviments ja ho tens, però realment ballar sevillanes és bastant més complicat del que sembla. I llavors el que veuen les persones que veuen moltes vegades és la dificultat de coordinació entre els braços, els peus, el cap, i és una mica més complicat. Seguidament, amb la flaire de les botifarres invaint la plaça, el grup d'havaneres Barcanova es va convertir en el protagonista de la nit. El públic va poder gaudir d'una selecció d'havaneres d'arreu del món. Enmig de l'actuació es va procedir a fer un sorteig. La butlleta número 347 va tenir la sort a favor i va aparèixer guanyadora dos cops. Com a premis van dur un bal per una perruqueria del barri, entrades pel centre cultural i un lot de productes. El número 947 va ser l'afortunat d'endur-se el pernil. Moltes gràcies per anar a la Festa de l'Espuma. La farem a la plaça Llibertat. Els més petits del barri ja s'havien preparat d'allò més bé per superar els alts graus de temperatura. Els dos membres del 3/4 de 15 van repassar que no els faltés de res. De fet, dos elements bàsics, les xancletes i el banyador. Ben equipada, la canalla va començar a demanar aigua, saltant, picant de mans i cridant ben fort, fins que ho van aconseguir. Ja tenien el primer element per l'escuma. El sabó va fer acte de presència en forma de bombolles i amb els crits d'escuma va sortir disparada del canó. Els 3/4 de 15 s'asseguraven que la ruixada arribava a tots els angles i racons de la plaça. Alguns menys agosarats buscaven la protecció de la tovallola i alguns pares s'atrevien a gaudir amb els més menuts vestits amb samarreta i pantalons. Tots, però, miraven d'evitar l'escuma directe als ulls. Algun nen espavilat també ho havia tingut en compte. I si no, sempre quedava l'alternativa de treure's el sabó de la cara amb la font d'aigua fresca. La font també va fer servei per treure's la sorra de sobre i calmar la set d'estiu. L'escuma a tres bandes, a tres colors diferents, va ser la millor alternativa pels menuts per passar el matí. Els clàssics, però, no es van deixar perdre el campionat de dòmino. Les cares que es deixen veure en aquesta tradicional activitat de la Festa del Poble Sec ja són clàssiques i repetides de cada any. El sector masculí s'apodera de les taules més fresques de la plaça, sota l'ombra, per remenar les 28 fitxes i començar a jugar al dòmino. Sense cap presència femenina, els participants feien partida rere partida posant en pràctica alguns trucs de l'afició, comptar les fitxes, els punts i no perdre cap detall dels moviments del contrincant. Cares femenines no, però sí que es van deixar veure cares més joves. La Festa del Poble Sec potser aconseguirà que el dòmino atregui a una nova generació. Hi ha jocs que mai fallen, activitats que no falten a cap casal d'estiu, festa d'aniversari o festa del Poble Sec. Els jocs tradicionals segueixen sent atractius pels més petits. Primer dels clàssics, el joc de les cadires. Primer va ser el torn dels més menuts de 7 anys. A un ritme més lent i amb paciència per entendre bé el funcionament del joc, els més baixets de la plaça van començar a donar voltes per les cadires al ritme de les cançons de Manel. Per molt que els pares diguin que l'important és participar, pels nens guanyar segueix sent el principal objectiu. Però no aquesta vegada, i és que aquell que quedava eliminat a cada ronda l'esperava un petit recorregut fins a la recompensa per haver participat. Així doncs, mentre que alguns es prenien molt a pit el joc, d'altres estaven frisant per ser expulsats i menjar les llaminadures. Els més grans, els del segon torn, se'ls demanava més ritme, més velocitat i, per tant, més emoció. Vosaltres ho podeu fer una mica més ràpid, eh? A veure si correm una mica més que els petitets, eh? La música va deixar enrere les cançons de Manel i van començar a sonar els catarres. Ja són clàssiques en el joc les baralles per la darrera cadira i veure dues persones assegudes a la mateixa plaça. Mica en mica i gràcies a l'arbitratge dels monitors de la festa es va arribar a la final més femenina.
Clàssic rere clàssic va arribar el moment de les curses de sacs. Amb la línia de participants preparada, cadascú rumiava la seva estratègia. Salts ben alts i llargs o petits saltets per estalviar-se alguna ensopegada. Tots, però, arribaven fins al final, cadascú al seu ritme. Hores més tard dels Jocs Infantils, els balls de saló es van apoderar de la plaça. Els ballarins es posen les millors gales en concordança amb el seu estil de ball. Així doncs, no va faltar la roba vermella i negra pel pasdoble o el tango, o el blanc per les melodies més llatines. En parelles o en grups van anar mostrant els passos més típics del vals, el bolero o la salsa. Els alumnes de l'Escola de Ball de Cànoves ens van mostrar les seves coreografies amb el xa-xa-xa, una roda cubana i el pasdoble. I ells també van ser els encarregats de tancar l'exhibició amb una barreja llatina. Amb una plaça Sant Jaume plena de nens i nenes, la companyia 3 quarts de 15 i la Zuban es disposaven a fer passar una gran tarda a tot el públic. Necessitaven ajudar a la Zuban, un grup de música format per 4 animals d'un zoo. Per exemple, l'elefant orellut no aconseguia de cap manera cantar bé la cançó de la girafa. Una vegada solucionats els problemes dels animals, la festa encara no havia acabat. Els 3 quarts de 15 van aparèixer a l'escenari per fer riure, cridar, picar de mans i fer ballar també els pares. Un cop acabat, l'organització de la festa va pujar a l'escenari per donar tots els agraïments a tothom qui va fer possible la festa del barri, tot llançant caramels i repartint els premis del torneig de dominó del matí. Hi havia 2 guanyadors per cada una de les 3 categories. Per acabar, es va tornar a sortejar un lot de productes i unes entrades pel Centre Cultural de Cardedeu, a més del repartiment de xocolata desfeta amb coca i melindros.